En el capítol anterior... Recordes que vam dir de compensar la gent de l'oci nocturn i la restauració per no deixar-los obrir? I els compensem contractant un porter de discoteca. Molt bona gestió. No només es tracta d'un porter de discoteca. Ei, ei, ei! Atenció, que entra Pere Aragonès! Des del número 2, pujant al número 1, amb el seu temasso, amplia la base, veuràs quin desfase! ¿Pero que no veis que Madrid está fatal? ¿No me dejáis más remedio que aplicar el estado de alarma? ¡Comandante! ¡Estamos perdiendo el paciente! ¡Intervenga! ¡Venga, ahora mismo! ¡A sus órdenes, presidente! ¡Deje de sangrar! ¡Es una orden! Mira, Tomàs, t'ho diré d'una vegada. I és que per mi tu ets una estrella jubilada. Si vull saber el temps, a tu no et preguntaria perquè tens menys precisió que una escopeta de fira. Dels dos que som aquí, només hi ha un que salva. I et donaré una pista, és el que no té calva. Mientras tanto, la pobre cabra de la legión Blanquita es apresada por la policía de Sánchez por sus ideas. Alguacil, ¿cómo está la reclusa? ¿Sigue con sus ideas radicales? ¡Viva el rey! Maldita fascista, vamos a por leña y nos la papeamos a la brasa. Només vull augmentar la paga i ens diuen no, no, no. L'estan cagant tant que prenen laxant. No, no, no. No donem l'abast, vacuno a gent com qui juga als dards. La sanitat es posa en vaga i ells criden no, no, no. Així que... sediciós, no? Molt bé. Doncs ara no us aixecareu fins que no us mengeu tota la merda que vau llançar sobre mi. I les patates? No, sense acompanyament. Que tu ja vas posar prou decoració als informes. Mira, aquí tens l'atestat on m'acuseu de cooperar amb el govern independentista i filtrar-los informació sobre l'operatiu. Per la fiscalia tenim un menú complet. De primer, l'acusació de ser el braç armat del govern. De segon, la petició de 10 anys per sedició. I de postre, un San Jacobo. Un San Jacobo de postre? Una estampeta de Sant Jacob. Perquè per recuperar la credibilitat necessitaràs un miracle. I per tu, Ferreres, tenim aquesta Macedònia d'editorials sensacionalistes sobre el meu cas. Vale, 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 vale. Si en tens massa, pots compartir-ho amb la Gris o l'Anna Rosa i tots els teus tertulians. Està un poco rancio, però al fin y al cabo es periodismo. Bueno, pues molt bé. Pues absolt. Menudo octubre llevamos. Absuelven a Trapero. La terrorista Tamara Carrasco se va de rositas. Su santidad dice que los invertidos se casen. Y lo que es peor, este sábado se reúne con Sánchez. ¡Hemos pisado mierda, Javier! Y además, estamos aquí comiendo helado para animarnos, reproduciendo un tópico de mujeres y trilirís. A ver, Javier, pero con matices machunos. Mi helado es de brandy soberano. Ah, es verdad.
Y el mío de puros. Ah, mira, aún quedan trocitos de colillas. Y es que además hemos perdido la moción de censura. No nos ha apoyado nadie. No nos merecen, tío. Además, el mar está lleno de peces fachas. Y tú eres guapo, joder. ¿Eh? Os lo digo desde una viril camaradería. Mira, no hemos ganado, pero hemos salido en todos los medios. Ya, pero es que tengo ya 44. A mi edad, Franco ya se había alzado. Oye, quita el Polonia de las narices. Vamos a ver una peli. Oye, a ver, tenemos Love Actually y el 23F remasterizado, con comentarios de Tejero y el montaje de Juan Carlos. No hay duda, ¿no? Love Actually, el 23F, claro, claro. Cosas de tiros y bigotes. Pero un momento, que esto me interesa. Catalans i catalanes, avui faran rodar la ruleta de la dissort el Carles, propietari del restaurant Can Torrades, la Marta, monitora de spinning, i l'Ernest, director teatral. I ara, amb tots vostès, la consellera de presidència, Meritxell Budó, i el presentador interí, Pere Aragonès. Hola, què tal? Benvinguts a una nova edició de La Ruleta de la Dissort! El concurs que et pot arruïnar la vida. Esteu nerviosos? Jo estic una mica acollonit, eh? Au, va, però si ja hi veu participar al març. Ja. Recordeu que la mecànica és molt senzilla. Agafeu aire, feu girar la ruleta i a veure quina mesura del govern us toca aquesta setmana. D'acord? Som-hi, Marta! Prou bé! Enhorabona! Estàs contenta? Home, he perdut el 50% de la clientela. Només el 50%! Oh, va, no posis aquesta cara, dona! No ho notaràs! Si la meitat de la gent que paga la quota no ha trepitjat mai el gimnàs! Vinga, Ernest, és el teu torn! Fot-li! Vinga! Va! 50%! Veus que bé, la cultura és segura, però la meitat de segura que els metros o els centres comercials. Ah, i això no és tot, eh? A les 11 tothom cap a casa. I si vull fer Hamlet, què? Ah, no sé. Doncs feu fins al sí o no sé, que és el que la gent vol veure, i cap a casa. Si al final tothom sap que moren tots. I ara li toca al Carles, un restaurador amb 8 treballadors al seu càrrec. Vinga, fes-la girar! Oh, vinga, som-hi! Vinga! Vinga, força! Oh, tancament durant 15 dies! Però què faig amb tot el producte fresc que tinc? No puc congelar-ho tot? I tant que sí! Si nosaltres vam congelar una república, no podràs tu congelar 4 bistecs. Au, va, Carles! Va, mira, aixuga't les llàgrimes amb aquest model 303 de l'IVA trimestral. Atenció, no ploris, Carles, perquè t'endús el premi de consolació del programa, el Candau d'Or! Si has de tancar el restaurant, ho pugui fer amb classe. I fins aquí el programa d'avui, però recordeu que cada 15 dies la ruleta tornarà a girar. Qui sap si aquesta vegada et tocarà a tu! Bona nit. Continua creixent l'índex de rebrot del coronavirus a Catalunya. Actualment hi ha quasi tant risc d'agafar el coronavirus com de trobar-te a la tele una remissió de plats bruts. El tancament de bars i restaurants, però, ha provocat l'aparició de noves conductes il·legals. I és que aquest matí un operatiu policial dels Mossos d'Esquadra ha desarticulat un clan familiar. Els Fonollosa Cuenca, que han estat detinguts just quan es disposaven a realitzar un dinar il·legal de més de 9 persones. Deixi's, que llavors no les pugui veure! Aigua, aigua! Ei, home, quiet! Quan els Mossos els han atrapat infraganti, alguns dels detinguts haurien intentat desfer-se de les proves.
No, no, no és el que sembla. Són per consum propi. Els agents haurien comissat 3 dotzenes de canelons, pollastres rostits, gairebé 100 croquetes i mig quilo de patates amb una alta concentració de salsa brava. Se'ls acusa d'un delicte de dinar familiar il·legal perquè, tot i que en el moment de la batuda només hi havia 3 persones al domicili, hem trobat prou croquetes i canelons com per fer pujar el colesterol a un practicant de crossfit. Tot això ha sigut possible gràcies a un operatiu policial on hi han treballat desenes d'agents, alguns d'ells infiltrats en els punts de venda. Sorprenentment, no és el primer cop que la policia entra al domicili dels Fonollosa a Cuenca, ja que fa només unes setmanes van intentar fer passar la comunió de la nena per una reunió de la comunitat de veïns. Illa, illa, illa! Illa, piltrafilla! Pablo, por favor, pots tirar-te cap allà a distància de seguretat, hombre. Si quieres que me mueva, que se muevan antes todas las comunidades autónomas. Perdoneu, però crec que passa massa temps amb l'Ayuso. A mi nadie me va obligar a moverme a la derecha. Bueno, excepto Vox. O mi partido. O las encuestas. Bueno, cualquiera menos tú. No perdis els nervis. A veure, Salvador, vais a declarar el toque de queda d'una vez o no? Amb la que ens vau liar amb el confinament de Madrid i ara voleu toque de queda. Què va? Què va? Però si lo aprobáis, rajaremos de vosotros por autoritarios. Claro que, si no lo aprobáis, rajaremos de vosotros por cobardes. Es lo que se conoce como un raja-raja. ¿Un qué? Un win-win, pero de la crispación. ¡Illa, illa, illa! ¡Illa, piltrafilla! ¡Illa, illa, illa! Illa, no pensava illa, que mai no ho diria, illa, però illa, trobo illa, molt a faltar al PSC. Illa, illa, illa! Illa, piltra, filla! Alta política. Bienvenidos a President in Catch, especial moción de censura. El aspirante al título Santiago Abascal, alias el Santi, luchará para arrebatar el cinturón del gobierno a Pedro, el superviviente Sánchez. ¡Pedro, rojo! ¡Voy a hacer revisionismo con tu cara! España no se rompe, pero tus huesos, ¡sí! ¡Santiago, fascista! Ni Susana Díaz, ni Rajoy, ni los independentistas han podido tumbarme. Como presidente del gobierno, declaro el estado de alarma en tus pelotas. ¡Ah! Y empieza la moción de censura de ¡oh! ¡Menudo ultraderechazo! ¡Nadie da golpes como la derecha! ¡Te voy a mandar al Valle de los Caídos! ¡Del garrote vil! ¡Atención, que lleguen refuerzos! ¡Es Pablo Iglesias, el pasionario! ¡Sí! ¡Y ha usado su técnica de la cos y el martillo! ¡Maldito bolivariano! ¡Ahora verás! ¡Atención, porque Abascal recurre a Ortega! ¡El opio de la muerte! ¡Coletas! ¡Te voy a dejar el ojo como tu formación! ¡Morao! Atención, Ortega Smith. Versus Pablo Casillas. ¡El helicóptero le está haciendo Ortega el pasionario! Pablo Casado, ¿cómo lo ves? ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Qué hostia! ¡Por Dios, esto va a acabar fatal! ¡Que alguien lo pare! ¿Pero qué dices? En realidad es todo teatro. Abascal solo quiere marcar perfil propio y Sánchez quiere quedar como un estadista serio. Pero es todo cuento, no se hacen daño. Si digo que va a acabar fatal para mí, porque vote lo que vote, quien se va a llevar una hostia de verdad con todo esto voy a ser yo. ¡Vamos! ¡No! ¡Te toca! ¡No, no, espera! ¡No, no! ¡Déjame! ¡Esto va a doler! ¿Algo que añadir? Ellos igual se pegan en broma, pero yo acabo de perder 2 dientes y 7 escaños. ¡Versus Waller!
collons! Aviat et demanaran les últimes tres nòmines per comprar un advocat. Passo. Bon dia! Ui, no. Vostè té pinta de ser de la ceba. Soc Maria Àngel Jacón, candidata del PDeCAT. Vol provar el nostre producte? No. Ja em van plomar al fèrum del Consell de la República. Adéu. Fantàstic! Va! El flamant i renovat PDeCAT vol aconseguir la independència, però sense violència i gestionant bé el mentrestant. Pot notar el regust del puterramonisme? Disculpe, senyor. Coneix el Partit Nacionalista de Catalunya? No? No passa res. Hi ha gent de la meva família que tampoc. Però ho pataré molt. Molt. Tasti! A diferència d'altres marques, nosaltres volem fer la independència sempre i quan no hi hagi violència i ocupar-nos de gestionar bé el mentrestant. Hola, sóc Ramon Tremosa. Podria donar-li un consell. Deixi's de succedanis i faci un tas de junts, va? Però jo tinc la boca plena. Però les butxaques segur que les té buides per culpa d'Espanya. Va, tasti, va. Què li sembla? A Junts sí que volem de debò la independència, a menys que hi hagi risc de violència. Llavors la congelaríem i ens dedicaríem a gestionar el mentrestant. Jo li canvio tots aquests bocins per un mos ben gros d'Esquerra Republicana. Agafi'l, endavant, no es talli. El sabor de l'independentisme de tota la vida, l'original, si s'hi fixa, notarà l'aroma dels peus de Macià. L'independentisme que vol arribar a l'independència sense violència i encarregar-se d'una bona gestió del mentrestant. I bé? Doncs... la veritat és que a mi em costa trobar-hi la diferència. Home, tu no tens paladar! Ignorant! Nyordo! Mira, jo per què he d'eixamblar la base? Si no, li fotia una hòstia. Ei! Hòstia! Sí. I tu què collons em vols fer tastar? Doncs jo t'ofereixo un formatge amb una mica de tofu, que és com un formatge, i una oliva amb salsitxa i escopinya. Però això què és? Jo què sé. Ho ha decidit l'assemblea. I després, Macià té enveja de companys a... Polònia. Diuen que tinc les tols per Stein. Ai, mare meva. Ai, mare meva. Però... i això es pot curar? Que et quedaràs pajarito, Lluís? No, que no és cap malaltia, home! L'Stolpersteine és una llamborda commemorativa que recorda les víctimes del nazisme. Ah, sí, molt, molt bonica, sí. Això s'ha de celebrar! Aquest dissabte, Pedro Sánchez es reunirà amb el papa Francesc per primer cop des que és president. Però quin altre polític es reunia amb un papa ara fa... 10 anys? Santedat, amb tots els respectes, crec que necessita unes frases bàsiques de conversa en català. Pregunti el que vulgui, que jo li traduiré. Classes de català, no? Capito, colorito. Como se dice, volo menjar una paella con mejilloni. Vull menjar una paella amb musclos. De musclos. I com se dice, dove puedo trobar el mio papamòbil? Ostres, amb l'inútil del Saura potser no tenim ni papamòbil. Amb l'inútil del Saura potser no tenim ni papamòbil. No, això no cal, Santedat, no cal. No? O potser sí. Bene, como se dice, es molto importante hacer la penitencia. És molt important votar Convergència. I Unió. I Unió. Molto bene. I como se dice, buonasera, ciao, arrivederci. Es diu, Artur President, Montilla és molt dolent. Artur President, Montilla és molt dolent. Molt dolent. Jo sono molto cansato ara. Ok, me l'aspiro, vampiro. Ciao, ma arrivederci. O como se dice en catalano, Montilla President, Artur és molt dolent. Exacte, Santedat. Montilla President, Artur és molt dolent.
Artur, dolent... Papa! Covesa, concessionari oficial Ford, us ofereix aquest espai. Ja està. El barret Chanel per comies de soltera. Cucó, ho has tornat a fer? Soc Gabrielle Bonheur Chanel, més coneguda com a Coco Chanel. Modista, dissenyadora, empresària i francesa. Molt francesa. Cucó? Cucó! Cucó. Us heu fixat que l'accent francès li dona glamour a qualsevol cosa, per cutre que sigui? Perquè mira que Coco, com a nom, és un bon cagarro. La Parina de Choros, Michon Suarts, Kiko Rivera. Jo vaig revolucionar la moda del segle XX amb els meus dissenys simples i elegants que van alliberar la dona. Una dona amb pantalons! És una bruixa! Cremem-la! Però no em vaig limitar a la moda, eh? També vaig dissenyar joies, bosses de mà, perfumeria i fins i tot cuina de disseny. Les cocotxes. Cocotxes, Nel. Si per alguna cosa se'm coneix, és pel meu perfum estrella. Chanel número 5. Volia una fragància innovadora, moderna i molt francesa. No, li falta baguette. No, li falta foie gras. No! Li falta superioritat moral! No! Per desgràcia, no tot van ser coses bones. Durant la guerra em van acusar de col·laborar amb els nazis, cosa que, evidentment, no era certa. Ha! Coco! Se m'ha descosit! L'esvàstica! No sé qui és aquest home. No puc parar de crear! Mireu! Una còmoda brusa a l'abast de qualsevol mileurista. Veus? Mil aurets justos. Ja ho veieu, la meva moda o bosses de mà com aquestes són el meu llegat a totes les dones del món. Un llegat d'elegància que encara perdura avui en dia. Però què és aquesta merda? Una bossa de tela. He tota la vida matant-me a dissenyar bolsos i ara porteu això que sembla que aneu a comprar iogurts al Capravo amb la cutres, que sou unes cutres! Tira! Tira! Avui ens hem desplaçat al Baix Llobregat per descobrir i fa la millor cuina amb carxofes. El nostre primer participant d'avui és aquest restaurant... Ah, no, calla. Està tot tancat. Que no... Vull dir que culpa meva que no... Però com que he d'omplir un programa, us deixo amb un recull de mirades intenses i primers plans dels meus músculs. I'm the definition of a winner. I'm a go-getter. Que bé! Sí, eh? Escolta, després aniràs al poble a comprar pa, que jo vull anar a treballar a l'hort una estona, eh? Sí, no pateixis. Escolta, et vaig dir que em vaig trobar la Pilar, de Cal Sagristà. No. No? Doncs em va dir que el seu pare... Ha... Què passa? Què mires? Ho has vist? Allà hi ha un paio pixant. Eh! Que existeixen els lavabos! S'ha de ser porc. Saps qui va venir? Doncs el que et deia, que el pare de la Pilar, ara que el Marcel es jubila, vol agafar la fleca... Allà hi ha un altre. Però qui són? Què fan? Hòstia! Hòstia, que ja venen! Mare que els va! Putos pixapins? Com és que venen tots de cop? Doncs perquè els han tancat bars i restaurants i no saben què fer i venen aquí a fer pícnics. I una merda! No penso deixar que ens envaeixin. Els pobles pels que són de poble. Pixapins! Go home! Ai, senyor, que se'l mengen? No, no! S'estan fent fotos per penjar Instagram. Aneu a Barcelona! Que vaig jo a tocar els pebrots per allà baix! Home, la setmana passada vam anar a l'Ikea i em fa dues a veure el Magopop. Però ells no ho saben. Marxeu! Que fareu pujar els contagis! No us necessitem per res! Oh!
Això, això! Foteu el camp! Que ja no podrem ni menjar formatge tranquils, collons! Mira, mira, mira. Què? En tallo més? Foli! És que la setmana passada vaig anar al súper i estaven d'oferta i caduquen aquest dissabte. Cony! Torneu! Tenim formatges artesans! És per nosaltres mateixos! No em voldríeu comprar un parell per la família? Molt bé, així m'agrada! Formatges artesans per tothom! 30 euros als 100 grams! La qualitat s'ho val! Ai, gràcies, guapíssim! Que no voldràs pas un de cabra, també, sí? Té. Voleu fer-vos una foto comprant el formatge? Fa molt de poble, només són 3 euros! Mira, mira, mira! Pixapí! L'illa, al centre de Polònia. Aquestes són imatges de l'Stolpersteine dedicat al president Lluís Companys. Francesc! Vine, Francesc! Ja va, ja va. Estava canviant l'aigua de les olives. A veure, què és això tan important per cridar com si estiguessis proclamant la república? És que ara no sé si dir-t'ho. I per què no m'ho has de dir? Em fa por que no et sentis còmode. Que no, coi! Que a mi pots dir-me el que vulguis? Porto més anys vivint amb tu que la meva dona! Està bé. Diuen que tinc l'Stolpersteine. Ai, mare meva. Ai, mare meva. Però... i això es pot curar? Que et quedaràs pajarito, Lluís? No, home, no, que no és cap malaltia, home! L'Stolpersteine és una llamborda commemorativa que recorda les víctimes del nazisme. I jo ja tinc la meva! Aquest és el moment de col·locació de la llamborda commemorativa dedicada... L'han posat a la plaça Sant Jaume, com una estrella del passeig de la fama de Hollywood. Soc el Michael Jackson de la política catalana. Ah, sí, molt, molt bonica, sí. Això s'ha de celebrar. Avui anirem de guateque amb la Bella Dorita i la Margarida Xirgo. Què me'n dius, bandido? No. Veus? Per això no t'ho volia dir. Sabia que no t'ho agafaries bé. Home, és que ja està bé. Han posat el teu nom a una llamborda, a un passeig, a un estadi, fins i tot a una cadena d'entrepans, Pans i Companys. Sempre ha sigut el favorit de la gent. No, no ho diguis, això. Tu tens una plaça. D'aquella merda en dius una plaça? D'aquella merda de rotonda que està més mal dissenyada que l'estratègia republicana a la Batalla de l'Ebre? I que gairebé ha provocat les mateixes baixes? Oh, sí. Està clar que s'han oblidat de mi. No, però potser sí que tens raó. Mira, saps què et dic? Que ara mateix me'n vaig a parlar amb el govern per reparar aquest greuge comparatiu. Tindràs l'homenatge que et mereixes. Fet. He aconseguit que posin el teu nom a una icona de la ciutat. Ah, sí? On? Una avinguda? Al Palau Francesc Macià? Última hora, el govern ha anunciat que canviarà el nom a un dels monuments de Barcelona. A partir d'ara, la gamba de Mariscal passarà a dir-se la gamba de Macià. Mira, Lluís, jo és que et mato. No, home, no. Et mato. No, no, Francesc. Jo et mato. Espera, la distància, Francesc, la distància. Et mato. Ets l'avi, collons. Obri. Bon dia. Vostè té pinta de ser de la ceba, eh? Ui, no sé què dir, no? Però no em vaig... Hola, sóc Ramon Tremosa. I vull fer-li... Ostres, m'he ennuegat, tu. Albert! És que és el Cobo! Paperina. I tinc dos cocos. Soc Maria Àngel Chacón, candidata del PMDeCAT. Vol provar el nostre producte? Qui ets? Policia! Sense violència i... I què? Que ara mateix vaig a parlar amb el govern per... Oh! Go home! Ja m'ho divertim, no? Agafa! Que n'agafis! Agafa!